Al final és una exposició molt senzilla, que només fa com una trinxera, no? O sigui, o estàs en una banda que creus que la cultura i l'habitant al món té a veure amb un conflicte i amb solucionar algun conflicte, sigui de gènere, sigui polític, sigui el que sigui, sexual, hi ha un conflicte que tenim que solucionar o que ens provoca un neguit, o estàs d'aquella banda que el món ens sembla meravellós com està i llavors fas i entès la cultura com un entreteniment per passar el temps i no representar aquest conflicte. Diguem-ne que la societat en el seu nivell més que si l'interpretem de la manera més paranoica i en el seu nivell més conservador li és molt útil tot el sistema cultural perquè una sèrie d'inadaptats produeixen cultura i no produeixen altres coses més revolucionàries.